El tenis taula està canviant i veiem com cada vegada més els clubs necessiten de monitors ben formats per poder afrontar aquests nous reptes. El monitor no és un entrenador bàsic, és una figura complementària i necessària que sap acollir, animar, motivar, ensenyar, organitzar i difondre el nostre esport. I per donar la millor formació possible als monitors, hem organitzat dos cursos online. Un curs de monitor i un curs de monitor avançat, on per mitjà de reptes individuals i l'acompanyament d'un tutor, podrem assolir el gran objectiu, que siguis el millor monitor del món.